lo malament que s'està gestionant tot aquest tema dels refugiats, que hi hagi gent capaç de provocar guerres, tenint en compte que molta gent haurà d'abandonar el seu país i haurà de passar unes situacions infrahumanes. Està havent molta repercussió per la gent de queixa, però ningú està ajudant, no hi ha ningú Teseu que vulgui salvar-los, sinó que hi ha molts pares que volen ajudar els seus fills, però ningú Teseu està allà per ajudar-los.